i moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres per gaudir d'una vetllada molt especial, ja que celebrarem entre tots l'aniversari de l'Eduard, el nostre amic i company. Des d'aquí, agrair en nom de l'AMD la tasca feta per l'Eduard amb aquests 10 anys servents de la cultura i fer-li un petit obsequi en nom de tots. En especial de la senyora presidenta. Un petó molt gran i que continuï. La feina que fa l'Eduard d'apropar els poetes al poble d'Israel, realment una feina de primer ordre, una feina absolutament important. I jo volia obsequiar-lo, doncs, amb quelcom també que fos a l'altura de les circumstàncies, i se m'ha acudit de fer un poema, un atreviment per un home de ciències que és absolutament, sobrepassat. I jo espero que tingueu paciència, tingueu la bondat, doncs, de considerar que el que he fet ha sigut un intent d'apropar-me a les coses que ell fa amb tanta solemnitat, no? Un després millor. Ja sé que no em creureu i que us fa por escoltar-me. No porto pas cap arma. Només la meva veu i les butxaques plenes de roses, sols i llunes. S'acabaran les penes com s'acaben les dunes quan el vent les escombra. El sol no farà ombra. L'odi perdrà la guerra. Tot joia a cels i terra. Sóc un extraterrestre que ha entrat per la finestra. He trucat a la porta i ningú no m'ha obert. He llaurat camps i horta. Us ho deixo tot verd amb fruiters abundants i rierols de plata. I us ofereixo els cants de la nit escarlata. No m'heu vist enlloc. No sabeu que sóc vell i més nou que un clavell i que tot és un joc. No us demano camins. No us demano diners. Us ensenyo els destins i us invito al després. Agafeu-me les roses i oloreu-ne el perfum. Dins de totes les coses us espera la llum. I ara que ho sabeu tot, creureu el que us he dit? No heu de fer, sinó creure. No heu de dir ni un sol mot. No hi ha res prohibit. No oblidar-se de res. Viure unit a tothom, de fet, és l'únic deure. I veuràs la veritat d'aquesta terra, que recorda tantes morts desesperades i que encaixa paus tan dures com les guerres. No et fies de l'aparença dels temps d'ara, que et dirien innocent, i sempre escolta els laments i els clams d'angoixa dels poetes. Ells mai no t'enganyaran, perquè són nobles. Seguiràs sempre el camí que ells ja segueixen, perquè així faràs el bé, que és el teu deure. I aviat t'adonaràs que aquest teu viure no és tan inútil com el d'una bèstia. Que floreixi dins de teu la flor més viva, la de l'amor que tindràs la terra i els seus homes, i seràs digna d'estima i de respecte, i tindràs la plenitud d'aquesta vida. Bon desvari!